El Departament d'Economia Social otorga la segona part de la subvenció al projecte L'Era Comunalitat d'Amposta. Adam Tomàs, alcalde de la ciutat, destacava la felicitat que comporta que el Departament de la Generalitat hagi apostat per la ciutat. La segona part, no, d'aquesta subvenció que ha rebut la Comunalitat d'Amposta, han portat 2 anys de treball en temes d'economia social i ara el que fem és engeguem un nou període en 2 anys més. I l'Ajuntament d'Amposta ens sentim molt còmodes treballant en qualsevol aspecte de l'economia i l'economia social n'és un més. L'Ajuntament, per exemple, Amposta forma part de la xarxa d'Ajuntaments per la Economia Social de Catalunya i l'oportunitat que vam veure a l'hora de treure la convocatòria al Departament d'Empresa de treballar l'economia social vinculat sobretot al cooperativisme, no? I a crear comunitat dins de la nostra ciutat, ens vam ajuntar en la gent de Fites, en la gent de Racó per la Festa, que són 2 cooperatives ampostines, i l'Ajuntament d'Amposta precisament per a tirar endavant aquests projectes de col·laboració. Sabem que és un sector que moltes vegades costa d'encaixar, no és fàcil explicar a la ciutadania la importància de treballar l'economia social, però si no ens impliquem des de les administracions, col·laborant al costat de les entitats, difícilment ho farem. Per tant, estem contents d'altra vegada de que el Departament d'Empresa i Treball hagi dipositat la confiança en Amposta i en este projecte de comunalitat. Alba Pellicer, des de l'entitat Fites Terres de l'Ebre, destacava la forma de treballar de les associacions i finalment remarcava les diverses accions que es faran en un futur. Esta segona convocatòria, esta segona etapa de l'ERA, la comunalitat d'Amposta, està formada també per l'Ajuntament d'Amposta, Racó de la Festa, Acici i Fites Terres de l'Ebre, entitats públiques i privades i cooperatives, per a impulsar i donar més força a aquelles coses que han funcionat a la primera edició, sumar més veus, més mirades i trobar més sinergies en actors de la ciutat. Tenim la sensació de que està com florint allò que havíem sembrat a la primera etapa i una mica el canvi a destacar seria que enguany hem distribuït la feina, diguéssim, en 3 eixos. Un eix que és cultura i pensament crític, en tot allò que fa referència, pues, a lo que ja veníem fent, no? De tallers de teatre, el tema de los clubs de lectura, que havien funcionat molt bé. Un altre eix de consum conscient i sobiranies, que a la primera edició havia tingut molt pes la sobirania energètica. Ho hem generalitzat i ara està agafant molta força el tema de l'agroecologia. I ciutat habitable, no? El primer eix havíem treballat molt la ciutat jugable i ara hem ampliat el concepte fent-ho no només des de la mirada d'infància sinó d'una mirada més intergeneracional. Unes accions que tenim apuntades, volem destacar que treballem molt conjuntament en diferents departaments de l'Ajuntament i en altres entitats i projectes de la ciutat i de la zona. Per exemple, el 12 de juny hi haurà una caminada en gent gran, ho estem organitzant conjuntament amb el Pla de Salut i Envelliment Actiu. El 16 de juny hi ha una trobada a Pobles Vius i Terres de Vida, que és una acció que s'està dissenyant conjuntament amb l'Ateneu Cooperatiu. I el 14 de setembre, per exemple, hi haurà una jornada sobre sobirania alimentària que s'està organitzant conjuntament en ASATE. I bé, tothom està convidat a participar a l'ERA i a formar-ne part de la manera que vulgui, per tant, pues, si ens volen contactar a través de l'Instagram o del correu eramposta.cat. Juli Silvestre, director general d'Economia Social, el Tercer Sector i les Cooperatives, celebrava la forma de treballar d'Amposta i les Terres de l'Ebre i destacava que l'ERA és un clar exemple de com ells entenen la col·laboració público-cooperativa, público-social. Avui estem per celebrar i per felicitar el conjunt d'entitats, no? Liderades per Fites, per l'Ajuntament d'Amposta i per més de 10 entitats que ja sigui com a promotores o com a participants, tirar endavant aquesta segona edició del projecte Comunalitats. Al final és un projecte que té 25 punts d'actuació a tota Catalunya, no? Una inversió de més de 10 milions d'euros i en el qual la comunitat de l'ERA, no? Aquí a Amposta, és un exemple del que entenem nosaltres com a col·laboració público-cooperativa, público-social, no? Entenent-la com la manera de poder desenvolupar accions, no? A favor del veïnat d'una manera conjunta, no? Entre les administracions públiques, les entitats socials i comunitàries del territori, no? Que és on està implicada les persones, no? El veïnatge, no? Per tirar endavant respostes, no? A les necessitats del veïnatge. L'Ajuntament d'Amposta és un exemple, perquè està implicat directament des de dintre en aquesta comunitat de l'ERA, també en l'Ateneu Cooperatiu i amb altres projectes que es desenvolupen al territori amb aquesta mateixa mirada, no? És treballar conjuntament amb el veïnat organitzat, amb les entitats socials, no? Perquè entenem que el comú
no? El comú és a tots, ens afecta a tots, no? Cadascú des de la seva voluntat i des de la seva responsabilitat, no? Però gestionar els béns comuns, gestionar el territori, gestionar els carrers i places, no? I els centres dels municipis és responsabilitat de tots.